Benetússer, any 2092. Edificis de vivendes i oficines creixen i creixen per tot arreu. Antics monuments romanen tímids al pas del temps i la desídia. Els grafiters, sense dos dits de cap i metalitats de borinot fava, continuen embrutant façanes. Tot i això, la gent viu feliç i contenta. Res fa preveure la imminent catàstrofe. Què estàs mirant? Res, una pel·li que va fer la meua iaia quan anava al col·le. Mimi Lola a l'aparell. Sí? No! Cagallons de gos? No m'ho puc creure. Ara mateix telefona la doctora Enriqueta Cacalarius. Ella sabrà què cal fer. Clar. Futs, que ara tinc molt a fer. Doctora Enriqueta Cacalarius, ara mateix està... Una plaga horrorosa i pudenta amenaça el poble. Ja m'han arribat les notícies, compliré amb el meu deure. Bo, confia en tu. I què he de fer? Contractaré d'immediat un exèrcit de neteja superpotent. Tu i el teu robot estareu al capdavant. Però això costarà molts diners, i amb la crisi... Els diners no són cosa teua. Però després a mi que em demanen explicacions. No hi ha peros que valguen, a treballar i a callar. Però... Clar, com després dona la cara sóc jo, recebut de la xavala. Què t'ha dit? Ella dona la idea i jo entregué l'embolic. Però quina necessitat... Jo sempre estaré al teu costat. Faltaria més, encara no he pagat l'últim plaç de quan et vaig comprar. Calla, tros de llauna, i vine amb mi. Mimi Lola García, al rescat! Connect amb Benetússer, on tenim destacada la nostra corresponsal Maripaca García. Maripa, què està passant al poble? Bona vesprada, Pori Mari. Ens trobem en directe des de Benetússer. Meu costat tenim a doña Mariconcha García. Doña Mariconcha, pots explicar-nos quin és el problema? Quina Dolores manté? Doncs, que no hi ha manera d'eixir al carrer sense que... Merda, que te crió! I què és el que vostè pensa que cal fer? I jo què sé? Que ho estudien a l'escola. Sí, això, a l'escola. O que contractem més FMTs. Jo pagues més impostos. I vostè, què opina? Si observem el cas des d'un punt de vista filosòfic, el problema de les dejeccions de caques a Benetússer seria el paradigma de l'elitisme hermètic de la humanitat d'aquest segle XXI, que està a punt d'acabar. Per favor, seria vostè tan amable per a la Tele 25 en directe? La tele, tia, que guai! Què opina vostè de la plaga de caques de gos? Jo passe, tia. Això és cosa dels polítics. Jo de vegetar avises coses. I estem en directe? Maripili, Pepitica, vinga a la tele, que és la tele!
Pepur i Mari, ja veus que l'accent es manifesta contra el greu i pudent problema de la plaga de caques de gos. Des de Benetússer en directe, Maripaca García. Gràcies, Maripaca. I ara passem als esports. Però l'exèrcit no va ser la solució ideal. Les dejeccions tornaren al poble i la pudícia envaí la localitat. La doctora Enriqueta Cacalarius desapareguda. No agafa el telèfon i el disc dur del seu portàtil està esborrat. Maleïda, traïdora, ha estat una trampa per a quedar-se amb els diners. Ja haurà fugit com a mínim a Bombat. Es veia vindre. Es veia vindre. I ara què faig? Sense diners, sense reputació, sense ningú. En temps, a mi Lola, sempre em tindràs a mi. Toca, doncs, a molla, què fem? Jo faria. Saps què crec que vaig fer amb una bona compra? Tan sols això. No, no tan sols això. La caca no mola, arreplégala. La caca no mola, arreplégala. La caca no mola, arreplégala. I aquesta va ser la bona solució. Des d'eixe dia, tots els habitants de Benetússer arrepleguen les caques dels seus ús i el poble llueix net i polit. La gent torna a viure feliç i contenta. Ei, voleu saber què va ser de Mimi Lola i el seu got? Mimi Lola. Des d'aleshores, viuen una meravellosa història d'amor entre una heroïna i una màquina. I, conte contat, ja s'ha acabat. Open your eyes and see what we have made.
serà el conte de mai acabar? The echoes of war.